Naturalment, per mi també us he de dir que, abans que res, vull agrair-vos molt que hàgiu pensat en mi, precisament per fer la presentació d'aquest llibre, i agrair primer de tot al senyor editor que en un any com aquest, que és el 2015, en què desgraciadament commemorem el centenari d'una tragèdia terrible, que encara falta molt que es reconegui nacional i internacionalment, trobo que és un... vaja, per treure's el barret, el fet que l'editorial 1984 publiqui justament aquesta novel·la en el que et situa al cor d'un dels episodis més tristos i més horrorosos de la història recent del nostre planeta, que és de nou un genocidi que va precedir, a més, el gran genocidi dels jueus perpetrats per l'Alemanya nazi. Com si això volgués dir alguna cosa, perquè genocidis malauradament sembla que... bueno, n'hi ha hagut altres abans i malauradament potser n'hi haurà més també en el futur, esperem que no, però vaja, vull dir que trobo que és d'agrair que l'editorial 1984 s'hagi decidit per publicar una novel·la d'aquestes característiques precisament en aquest any, que és l'any del centenari del genocidi. Per tant, quan vaig parlar amb el Miquel, i al qual també agraeixo que em proposés presentar aquest llibre, ara li deia, jo m'he dedicat molt per la meva vessant professional al món dels jueus i desgraciadament topes en vida i en llibres amb la desgràcia que també hem patit en el seu genocidi, però precisament també per haver viscut a Orient també estàs en contacte amb els armenis. A Jerusalem hi ha una comunitat armènia important, ocupen un dels barris antics de la ciutat de Jerusalem, hi ha una catedral preciosa, que és la catedral de Sant Jaume, on era bonic llevar-se molt d'hora al matí, escoltar els cants de la catedral, perquè són molt bonics. I després he viscut i treballat a la ciutat d'Alep durant 5 anys, i allà hi ha una enorme comunitat armènia també. He tingut amics armenis i els quals ara no tinc contacte, malauradament, per tot el que està passant, però no sé, sempre he estat com a prop al mateix temps d'aquesta comunitat, me'ls estimo i m'agrada, i li vaig dir al Miquel que comptessin a mi per la presentació d'aquest llibre. Per què? Doncs perquè la història del genocidi armeni és una cosa molt, molt injusta, com no pot ser altrament, amb un genocidi. I li vaig dir al Miquel, quan em va dir el llibre i me'l va enviar, dic, jo no me'l puc llegir de cop, no tinc ni temps ni disponibilitat, ja me l'he començat, m'he llegit un centenar de pàgines, l'obra és fantàstica, m'està agradant moltíssim, però jo el que sí puc fer, li vaig dir, és parlar-vos del genocidi, explicar-vos, resumir-vos, donar-vos 4 dades del que ha representat el genocidi armeni, que aquest any, malauradament, commemorem els 100 anys. Mireu, cada 24 d'abril el poble armeni, Armènia i a la diàspora armènia a tot el món commemoren el dia del genocidi del 1915. Va ser perpetrat pels oficials turcs, els joves turcs que es feien dir de l'imperi otomà, i és un trauma nacional que no està encara superat, encara està obert i no està prou reconegut internacionalment, sobretot. No tothom el reconeix, no tothom vol dir-li genocidi. Però les xifres són esgarrifoses. 1,5 milió de víctimes, 870.000 desplaçats, expoliacions, conversions a la força, devastació de territori, totes les tremenderies d'una guerra. El resultat és que en molt poc temps, en un any i escaig, van desaparèixer 2/3 de la població armènia de tot l'imperi otomà. I això es diu molt ràpid, però és una xifra esgarrifosa. L'actual República de Turquia no nega les massacres. Diuen els fets de 1915, no li diuen genocidi, naturalment, no accepten aquesta paraula. Ells donen la responsabilitat a un règim anterior, que era el règim del sultanat, i emmarquen els fets en la Primera Guerra Mundial, és a dir, dintre de tota la situació de la Primera Guerra Mundial, per tant, un marc general. La por dels turcs i l'odi contra els armenis en el marc de la Primera Guerra Mundial venia perquè el front oriental de Turquia era Rússia i els turcs, evidentment, temien una solidaritat cristiana entre armenis i russos i que tota la població armènia de l'interior d'Anatòlia s'aixequés en contra dels turcs i s'aliés amb els russos i, per tant, el flanc oriental de l'imperi caigués desfet a miques. Per tant, eren un perill, és veritat, eren un perill.
Però eren un perill per què? Doncs perquè la política dels turcs envers els armenis ja tenia 20 anys abans i havia sigut molt repressiva. Per tant, els armenis tenien raons prèvies per veritablement aliar-se amb els russos i desfer aquest front oriental. 20 anys abans del 1915, entre 1894 i 1896, el sultà Abdulhamid II va atiar l'odi antireligiós de les comunitats no turques. És a dir, ell va voler fer gala d'una turquització que ell veia com un remei a la desmembració d'un imperi en hores baixes. Va atiar aquest odi antireligiós i naturalment els armenis van ser la primera víctima. Es van dur a terme en 2 anys més de 200.000 assassinats. Es van deixar impunes els assassinats que els camperols kurds a les muntanyes feien de la població armènia que vivia en els seus camps, a les seves cases, allà on fos. 1 milió d'armenis a l'imperi van ser desposseïts dels seus béns, sense contemplacions. Les seves propietats van ser confiscades, van haver-hi moltes conversions forçoses a l'islam, i la regió del llac Van, que és el cor històric armeni, de l'antiga Armènia, va ser completament devastada. Les esglésies van ser convertides en mesquites i van desaparèixer més de 350 poblacions, dels quals no va quedar ni les cases. Els mitjans de comunicació europeus se'n van fer ressò, i clar, es van queixar d'una situació d'un atropellament així, i van titllar el sultà, li deien Hamid el gran assassí, o el sultà sanguinari, li van dir als diaris. Però la reacció occidental, diríem, no va passar d'aquí. No va passar d'aquí. Aquests fets del 1894-96 són l'avantguarda de la gran massacre que vindrà una mica més tard, i que també té un pas intermig al 1915, que és el cop d'estat de 1909, on els joves oficials, els joves turcs que es feien dir, ultranacionalistes, prenen el poder, deposen el sultà Abdulhamid II i apliquen una política anomenada el turanisme, que és una ideologia que pretenia convertir Turquia en una gran potència i que reunís i unís tots els pobles turcs, des de l'Egeu fins al Pacífic, és a dir, des de la Mediterrània fins a la Xina gairebé, amb la unió de totes les repúbliques que ara nosaltres anomenem les repúbliques centroasiàtiques, que són nacionalitats de parla turca. Com que això era un somni, veritablement el que sí van intentar aplicar d'una forma rigorosa va ser la turquització d'Anatòlia, és a dir, no la veien prou turca, i per tant, naturalment, sobraven els armenis, que era el segon grup de població majoritari a Anatòlia. Per tant, entre el 14 i el 27 d'abril de 1909, entre 15 i 30.000 armenis van ser massacrats a Adana, al sud de l'actual Turquia, a la zona de Cilícia, i és el que s'ha conegut com les massacres d'Adana i que van arribar fins a Alep. La ciutat d'Alep també va ser castigada, la comunitat armènia d'Alep també va ser castigada l'any 1909. I uns pocs anys després, els grans fets de 1915, on, en el marc de la Primera Guerra Mundial, la por dels turcs es va fer realitat. Els armenis de l'est de l'imperi, és a dir, tocant el front oriental, es van revoltar i es van posar a favor dels russos, naturalment. Va ser el 7 d'abril de 1915 que a la regió de Van, que s'havia devastat 20 anys abans, els armenis proclamen un govern independent, proclamen la regió de Van independent, i naturalment els turcs el primer que fan, tot i estar ocupats amb els fronts internacionals de la Primera Guerra Mundial, és enviar un enorme exèrcit per ordres del visir del sultanat, que és el famós Talat Pasha, que llença una operació de represàlia brutal contra aquesta regió que s'ha proclamat independent. La repressió, a banda d'enviar l'exèrcit cap al llac Van, la zona del llac Van, va consistir en apressar, arrestar, entre 600 i 800 intel·lectuals i prohoms armenis importants que vivien i estaven treballant a Istanbul, a la capital. Per tant, hi ha una neteja ètnica dels armenis importants a la capital, Istanbul, i són assassinats, tranquil·lament, entre 600 i 800 persones. És el dia 24 d'abril de 1915, l'anomenat Diumenge Roig, Diumenge Vermell. És per això que es commemorem el dia del genocidi aquest dia, perquè és el primer dia del genocidi, perquè a partir d'aquí entrem en una llarga corrua de fets desgraciats que es poden resumir dient, primer de tot, que els soldats armenis de l'exèrcit turc van ser presos i executats
perquè se'ls va acusar de traïció i de deserció. Quan les desercions dels turcs durant la Primera Guerra Mundial eren altíssimes comparades amb les desercions dels soldats armenis. Però bé, van així. Tots els funcionaris armenis de l'administració de l'Imperi Otomà van ser destituïts per perdre la feina. I es va ordenar la deportació de la població de les 7 províncies orientals de l'Imperi Otomà, és a dir, les que tocaven el front rus i Iran i les zones dels països àrabs van ser deportades. La consigna era allunyar-los del front de guerra i, per tant, portar-los cap a l'oest de Turquia i cap al sud. De fet, els van tirar a poc en les famoses marxes de la mort, que els van fer caminar pel desert i quilòmetres i dies caminant, on la gent, naturalment, sense aigua ni menjar, anaven morint pels camins com a mosques. El genocidi havia començat i Talat Pasha va ordenar pena de mort per tots els funcionaris i els soldats turcs que es neguessin a dur a terme aquestes ordres. Per tant, la persona turca que complia ordres es va veure naturalment obligada a complir-les. Hi ha una llei anomenada provisional, però que va ser fixa, de deportació del 29 de maig de 1915, on tots els homes armenis entre 20 i 45 anys eren titllats de ser susceptibles d'organitzar una resistència armada i d'aliar-se amb Rússia i, per tant, havien de ser executats, senzillament executats. Alguns van ser condemnats a treballs forçats, però a la llarga també van ser executats. Les llargues i infrahumanes caravanes de la mort, on a la gent se la va fer caminar dones, ancians, nens, fins a l'extenuació i la mort. També se'ls va carregar amb vagons de bestiar, que ens sona molt també perquè l'Holocaust nazi va fer el mateix. Molts van ser embarcats amb naus al Mar Negre, i al mig del Mar Negre aquestes naus van ser torpedinades i enfonsades. Es van fer incineracions en massa, es van fer inoculacions de tifus, sobredosis de morfina en els infants, usos de gas tòxic, violacions de joves, venudes com esclaves i convertides a la força. I això ha donat darrerament algunes polèmiques a Turquia, a la Turquia actual, on, sortitjant a la televisió, en els diaris se'ls ha entrevistat, etc., on molts turcs han descobert que són descendents d'aquestes dones que van ser convertides a la força i que eren cristianes, però que per salvar la vida, en certa manera, van acceptar aquesta conversió. Els camps de deportació, on van arribar els que van sobreviure a les marxes de la mort, tenen dos eixos. Un cap al sud i cap a la costa, és a dir, Alep, Líban i Palestina, i per això també va créixer la comunitat armènia de Jerusalem, és on podríem dir que van sobreviure més persones. Mentre que l'altre eix, que és l'eix mesopotàmic, l'eix encara més oriental, de l'Eufrates, de la Síria actual, la ciutat de Deir ez-Zor i fins a Bagdad, és on gairebé no va arribar ningú, i els que van arribar es va dir que se'ls ficava en camps que eren moridors, eren purs moridors, no va sobreviure ni un 10% dels que van arribar d'aquests camps, no va sobreviure. Per tant, dels 2,5 milions d'armenis que hi havia a l'Imperi Otomà, va desaparèixer 1,5 milions, de cop. I l'altre milió o viu com a refugiat, o escapa i surt, i ha portat a fer créixer l'anomenada diàspora armènia, que la trobem per tot el món. Europa estava ocupada, estava distreta en la seva guerra mundial. No van fer gaire cas d'aquesta tragèdia i no s'hi van ocupar, estaven els francesos lluitant contra els alemanys i els anglesos amb ells i els italians, i no es va fer gaire cas, malauradament, d'aquests terribles fets. Tot això, al final de la guerra, el 1919, les denúncies, que eren molt evidents, i més amb l'Imperi Otomà, que havia perdut la guerra, van forçar a Mehmed VI, el sultà, a organitzar alguns pocs judicis sumaríssims a alguns funcionaris, a alguns oficials que sí que havien estat apressats, que eren responsables naturalment d'aquest genocidi. Els 3 paixàs, que es diu Talat Pasha, l'ex-gran visir, Ismail Enver Pasha, l'ex-ministre de guerra de l'Imperi Otomà, i Ahmed Jamal Pasha, l'ex-ministre de la Marina, que són els 3 grans i primers responsables d'aquest genocidi, van ser jutjats i condemnats a mort in absentia, perquè havien fugit, estaven fugits de l'Imperi, estaven a Alemanya refugiats, de fet, i no se'ls va poder veritablement aplicar la pena que se'ls havia sentenciat.
El Tractat de Sèvres, que és el tractat que tanca i que estipula les capitulacions dels perdedors de la Primera Guerra Mundial, implicava a Alemanya i a l'Imperi Otomà, amb una clàusula a extradir els responsables del genocidi allà on fossin, i més si estaven dintre dels territoris d'Alemanya o de l'Imperi Otomà. Però és una clàusula que de fet no es va complir gaire, només uns pocs funcionaris van ser lliurats com a responsables del genocidi i els anglesos els van retenir a Malta durant 3 anys mentre duien a terme les investigacions per demostrar que veritablement havien participat en aquest genocidi. Aquesta clàusula del Tractat de Sèvres que obligava l'Imperi Otomà a extradir els veritables responsables del genocidi va quedar en res, perquè Turquia de seguida va tenir els seus propis aldarulls interns que van comportar un canvi de règim, que és l'arribada de Mustafa Kemal Atatürk al poder l'any 22 i la proclamació de la República Turca l'any 23, per tant l'abolició del sultanat, i amb tots aquests canvis naturalment la qüestió armènia va quedar completament oblidada, o si més no, postergada. Els presoners que s'havien enviat a Malta al final van ser intercanviats per uns presoners britànics que estaven retinguts a Turquia i es van bescanviar aquests presoners, per tant la qüestió armènia veritablement va quedar molt tocada. La impunitat, l'anul·lació del Tribunal Interaliat del Tractat de Sèvres va forçar però, és a dir, la inacció europea i la inacció de la justícia va forçar a la creació de l'anomenada Federació Revolucionària Armènia, que és una cèl·lula guerrillera que va activar una operació anomenada Nèmesi, que és el nom grec de la deessa de la retribució de la justícia al cap i a la fi, on es va fer una llista negra de 200 noms de 200 responsables del genocidi armeni i ells es van conjurar a eliminar-los, a assassinar-los. La cèl·lula famosa de la Federació Revolucionària Armènia va anar trobant on estaven els responsables del genocidi, els anaven a buscar i els anaven a assassinar. Hi ha un personatge que es diu Soghomon Tehlirian, avui un heroi nacional d'Armènia, que el 15 de març del 1921 va matar el número 1 de la llista, el responsable número 1, que és l'ex-gran visir Talat Pasha, el gran responsable de les lleis que es van dictar sobre el genocidi. El va matar al luxós barri de Charlottenburg de Berlín mentre passejava pel carrer. Pum, va matar. El van apressar, el van jutjar a Alemanya, però li van tenir en consideració el genocidi que portava a l'esquena. Ahmed Jamal Pasha, el tercer de la llista, també va ser assassinat l'any 22 a Tbilisi per la mateixa cèl·lula revolucionària. Però en general, a banda d'això, la qüestió armènia va quedar simplement bastant oblidada, i d'aquí la famosa frase de Hitler l'any 39, quan va començar el seu propi genocidi contra els discapacitats i els deficients, abans de començar el genocidi contra els jueus. Ell va justificar que ho feia perquè, i cito literalment, hi ha algú que encara se'n recordi de l'extermini armeni. És la frase de Hitler. Avui, la República d'Armènia, amb capital a Erevan, té 3,5 milions de persones, d'armenis, però amb una diàspora armènia que sobrepassa el milió de persones a l'estranger, per tot el planeta, i del qual destaquen alguns personatges famosos, que nosaltres coneixem, com Charles Aznavour, com la cantant Cher, Sylvie Vartan, que és una molt coneguda actriu i cabaretista francesa, Garry Kasparov, el campió d'escacs, és un armeni, André Agassi, el tenista, és un armeni de la diàspora, Edouard Balladur, el famós polític francès, també és un armeni de la diàspora, i Alain Prost, el pilot de Fórmula 1, també. Els països que més acullen armenis a la diàspora són, primer, i els dic amb ordre, Rússia, Estats Units, França, Iran, Ucraïna, Geòrgia, Síria, Líban i Argentina. Per això no és estrany que una obra com el Mossadegh s'hagi traduït al castellà, perquè a Argentina hi ha una comunitat armènia considerable i és natural que s'hagin aplicat. Val a dir que des dels anys 80 la qüestió armènia torna a emergir a poc, la injustícia, el per què no s'ha fet cas, el per què no s'ha buscat retribució a tot el que es va fer i a tot el que els va passar. Els tràgics fets del genocidi, per tant, des dels anys 80 comencen a ser revisitats, reestudiats i reconsiderats. A Europa, la comunitat armènia més important és la francesa, com hem vist, és el tercer país del món amb més armenis, fora d'Armènia. Hi ha 500.000 d'armenis a França, és una comunitat molt poderosa.
No ens ha d'estranyar, per tant, que sigui el país del qual hagin sortit les iniciatives per reconèixer el genocidi amb més força i amb més pes. De fet, van ser els parlamentaris francesos del Parlament Europeu qui van aconseguir el 18 de juny de 1987 que el Parlament Europeu reconegués el genocidi armeni, oficialment. I França, el 2002, té una llei de reconeixement oficial del genocidi armeni. El 2006, França és el primer país que, a banda de tenir ja reconegut el genocidi armeni com a llei, tenen una primera proposta, una primera proposició de llei per penalitzar la negació del genocidi armeni. Les penes per negar el genocidi armeni eren de 5 anys de presó i 45.000 euros de multa. Aquesta proposició no va tirar endavant. El Tribunal Constitucional ho va frenar, no va tirar endavant al Parlament. El 2011, amb Nicolas Sarkozy al govern, es va tornar a reflotar aquesta proposta de penalitzar la negació del genocidi armeni amb 1 any de presó i la mateixa xifra de 45.000 euros de multa. I segon intent fallit del Tribunal Constitucional francès va dir que no es podia aprovar. Però vaja, el país ja té aprovat oficialment el reconeixement del genocidi, el que no ha pogut és penalitzar la seva negació. Altres països del món que tenen reconegut el genocidi són, i els vaig a llegir un per un, Uruguai, Canadà, que de fet va ser Quebec, va començar sent el Quebec només el 2001, després va fer Canadà sencer, Rússia, el Vaticà, Suïssa, Argentina, Xile, Veneçuela, Xipre, Grècia, Lituània, Polònia, Suècia, Bolívia, des d'aquest any, des del 2014, Bèlgica, França, Itàlia, Eslovàquia i Holanda. Després tenim 43 dels 50 estats d'Estats Units que tenen reconegut el genocidi, 2 dels estats d'Austràlia, South Australia i New South Wales, que tenen reconegut el genocidi. A Sèrbia ha arribat la llei al Parlament, no s'ha aprovat. A Islàndia el Parlament no l'ha aprovat. A Dinamarca el Parlament no l'ha aprovat. A Bulgària l'han aprovat 5 províncies, que són gairebé totes les províncies del país, però no el Parlament general. I a Espanya ho ha aprovat només el Parlament basc, el Parlament català, el Parlament de les Illes Balears i des del 23 de juny de l'any passat el Parlament de Navarra, però no l'Estat espanyol. A Brasil el tenen aprovat a l'estat de São Paulo, l'estat de Ceará i l'estat del Paraná. Són estats federals, per tant, en principi, cada estat decideix què reconeix i què no. I el cas d'Anglaterra, Escòcia l'ha reconegut, Gal·les l'ha reconegut, Irlanda del Nord l'ha reconegut, Anglaterra no l'ha reconegut. I el Regne Unit, per tant, en general, no l'ha reconegut. Els anglesos diuen... Els anglesos diuen que ells reconeixen els massacres, reconeixen els fets tràgics de 1915, però no les consideren genocidis, un genocidi. Diu que és molt greu aplicar el terme genocidi al que va passar, segons les convencions de l'ONU de 1948 sobre genocidis, que naturalment estan aixecades sobre l'impacte que havia causat descobrir els camps de concentració nazis després de la Segona Guerra Mundial. Van comparar i les Nacions Unides van dir que genocidi era el que els havia passat als jueus, no el que els havia passat als armenis. I per tant, Anglaterra s'ha aferrat a aquest argument per no reconèixer el genocidi armeni. De totes maneres, l'any 2000, 185 diputats anglesos van signar una moció per reconèixer el genocidi, però el país i el seu Parlament no ho ha reconegut oficialment. El cas d'Alemanya. El 15 de juny del 2005, Alemanya reconeix l'expulsió, la deportació, les tragèdies i les massacres dels turcs envers els armenis, però no reconeix el genocidi. Alemanya. El govern alemany el 2005 va comminar Turquia, la República Turquia, a reconèixer la seva responsabilitat històrica pels fets de 1915, però no va acceptar el terme genocidi i no reconeix el genocidi. Un altre país que ens sobta que no reconegui el genocidi és Israel. Israel tampoc ha reconegut el genocidi armeni, per molt xocant que ens pugui semblar. El 2011 va haver-hi la primera gran discussió al Parlament iranià, la Knesset, amb una baralla tremenda, perquè partidaris a favor, partidaris en contra. Hi ha un professor important de la Universitat Hebrea de Jerusalem que es diu Yehuda Bauer, que va dir, en cito, que el genocidi armeni és el que més s'apropa a l'Holocaust jueu,
però no ho és. Diu, perquè hi ha unes diferències i no es pot aplicar el mateix terme, i aquestes diferències són motivacions de fons molt diferents. Les motivacions de l'Holocaust jueu van ser pseudoreligioses, per la qual cosa és un genocidi. Les motivacions del genocidi armeni eren només político-territorials. I per aquesta definició es va decidir no reconèixer el genocidi armeni. Yehuda Bauer apunta, i amb això anava a dir té raó no, però és una raó que en certa manera sembla que li va donar pes a les seves tesis, que el genocidi armeni no va ser només el de 1915. Tenim massacres anteriors, és a dir, és continuat en el temps. Va començar el 1894, després hi ha les massacres de Cilícia de 1909, etc. Per tant, un genocidi és, i ho està dient un jueu, és el fet puntual, és una guerra en què els jueus entren tots gairebé de cops als camps de concentració. Aquí no va ser així. Els progroms no queden. No, clar, en aquest sentit els jueus haurien de tirar tan endarrere, si haguessin de comptar tots els progroms d'això, que llavors el genocidi ocuparia tota la història. Tota la història per ells seria un genocidi. I aquí Yehuda Bauer diu això no pot ser. Genocidi és el fet puntual, el fet directe. En el fons, Israel no ha reconegut el genocidi perquè fins fa pocs anys, i hem de parlar, i hem de dir-ho que ara ja no, Israel ha mantingut amb Turquia unes relacions d'amistat molt fortes. Israel rep cada dia un vaixell enorme amb més de 5.000 tones d'aigua, cada dia, que ve de Turquia. Israel no veu l'aigua del Jordà, perquè ja estaria sec. Israel veu aigua de Turquia. I Turquia i Israel han mantingut sempre molt bones relacions perquè els unia una missió comuna que era una animadversió cap als països àrabs. Els turcs no han volgut mai saber res dels àrabs tampoc. Per tant, les bones relacions que han existit sempre entre Israel i Turquia, quan Turquia a més era una república titllada de laica, que aplicava una política laica, feia que es pogués entendre perfectíssimament amb Israel. Hi ha hagut sempre una molt bona col·laboració entre Turquia i Israel, i naturalment Israel no podia reconèixer el genocidi armeni a la Balalà, perquè trencaria relacions diplomàtiques amb la potència més important al Pròxim Orient, capaç també de frenar un possible atac dels països àrabs en contra d'Israel. Per tant, era lògic per qüestions de geopolítica internacional. Elie Wiesel, per tots conegut, que té la seva Elie Wiesel Foundation for Humanity, el 2007 va organitzar una carta, van redactar una carta que va ser signada per 53 premis Nobel, on es declarava que les matances de 1915 són un genocidi. Però, i en aquesta carta quedava molt ben exposat, el reconeixement de genocidi no havia de comportar, i cito de la carta mateix, cap base legal per indemnitzacions econòmiques o reivindicacions territorials. Per tant, aquesta carta, amb els 53 Nobels que havien signat aquest document de la Elie Wiesel Foundation, pretenia que Turquia reconegués el genocidi dient-li no et preocupis perquè ningú et demanarà compensacions econòmiques ni ningú plantejarà una modificació de les fronteres. Això vol dir d'ampliar la possiblement petita i estreta República Armènia actual, agafant els territoris mítics de l'Armènia històrica. Vull dir, la muntanya d'Ararat, quan vas a Erevan, la tens allà al davant, però no és Armènia. La muntanya d'Ararat està dintre de Turquia. Naturalment, la reivindicació d'un reconeixement de genocidi podia comportar no només pagar indemnitzacions, com els alemanys s'hi han fet amb els jueus, sinó també modificar la frontera. I això Turquia, naturalment, no vol. I és per això també que Turquia no accepta la responsabilitat del genocidi. A Turquia, és veritat, la qüestió armènia no està resolta. No està resolta, és un tema que crema, és un tema que dol. El govern, tots els governs, de fet, ara perquè tenim el senyor Erdogan ja fa molt de temps, massa, però el govern no escatima esforços, ni acadèmics, ni diplomàtics, ni polítics, ni judicials per esborrar el terme genocidi d'allà on sigui, quan es parla de la qüestió armènia, de les massacres de 1915. Ja he dit abans que ells parlen sempre dels fets de 1915, quan podien dir almenys massacres, però no diuen ni això, diuen els fets de 1915. Tota manifestació a favor de reconèixer la tragèdia dels armenis, aquesta tragèdia històrica de l'any 15, és susceptible de ser perseguida legalment.
I això s'inclou dintre del que s'ha anomenat l'article 301 del Codi Penal turc, que prohibeix insultar Turquia. Si tu parles de reconèixer el genocidi armeni, estàs insultant Turquia. Per tant, se't pot acusar i se't pot condemnar. Per tant, què fas? Pues la gent calla la boca. Alguns intel·lectuals s'han atrevit, però, a denunciar-ho. El que passa que han patit, què? Persecució, amenaces, atemptats. El cas més flagrant, són dos casos molt flagrants. L'any 93, Ragip Zarakolu, un activista per drets humans, va traduir del francès una història del genocidi. Va ser el primer llibre a Turquia publicat amb aquest títol. Això va causar un estupor. Aquest noi va haver d'amagar-se, l'editorial va tenir diversos atemptats de bomba, esperem que no passi res en 1984, no estem a Turquia. L'altre cas és el d'Orhan Pamuk, el Premi Nobel de Literatura, que l'any 2005 va fer una entrevista al setmanari Das Magazine on es queixava del silenci que s'havia imposat injustament sobre aquesta qüestió i va haver de sortir de Turquia. No sé ara si ha tornat, però no viu a Turquia, aquest senyor no viu a Turquia. No obstant això, s'ha de dir que hi ha signes, hi ha senyals esperançadors, en certa manera, en què aquesta situació pot anar canviant amb el temps. Mireu, l'any 2005, el president del país, que encara ho és, Recep Tayyip Erdogan, va oferir a la República d'Armènia la creació d'una comissió oficial per estudiar què havia passat, amb unes comissions d'investigadors, de documentalistes, d'arxivers, per desxifrar la veritat de les massacres dels fets de 1915. El president armeni de la República d'Armènia del moment, Robert Kacharyan, va dir que no, que han de ser els països que han de decidir què és el que creuen i què és el que fan, no deixar la veritat en mans d'historiadors o de documentalistes. Es va dir que no. Però va ser un gest d'intentar posar llum sobre un tema molt dolorós. El 2007, però, és el mateix president, Recep Tayyip Erdogan, és el que obliga a tots els llibres de text, a totes les escoles, a tots els estaments governamentals, a que no es parli mai de genocidi ni de massacres, sinó de fets de 1915. És a dir, això és legal o és obligatori dir-ho així a Turquia des del 2007. I el 2008 s'ha de dir que un grup d'intel·lectuals va penjar a la xarxa una petició de disculpa a títol personal que es deia "Nosaltres demanem perdó". I on la gent clicava i demanava perdó i s'apuntava en una llista. En pocs dies van aconseguir més de 10.000 signatures, que és molt i ningú s'ho esperava. Una de les signatures va ser la del mateix president de la República Turca, el senyor Recep Tayyip Erdogan, que demanen perdó. Però s'ha de dir també que un grup contrari a reconèixer el genocidi van fer un manifest contra aquest "Nosaltres demanem perdó" i en molts pocs dies van tenir el doble de signatures. Malauradament, dient no demanem perdó. Entre les signatures dels que deien no demanem perdó, hi havia la del primer ministre. El president del país signat el demanem perdó i el primer. Per tant, de totes maneres, hi ha un debat. I si hi ha un debat, tot allò que es parla existeix. I això és un pas molt important. Vull dir que en certa manera hem d'estar esperançats que la intel·lectualitat turca o una classe de la política turca, en el dia que de debò pugui ser una democràcia com Déu mana, pugui finalment en algun dia aixecar o elevar una petició de reconèixer aquests tràgics fets de 1915. Les tensions actuals amb els armenis a Turquia entren en el camp del que nosaltres anomenaríem la llei d'estrangeria. Turquia és un país econòmicament més potent que l'estreta i deprimida República Armènia, on molts treballadors han entrat a Turquia il·legalment. I fonts governamentals turques diuen que hi ha més de 100.000 armenis il·legals a dintre de Turquia i que se'ls ha d'expulsar. No perquè siguin armenis, sinó perquè són treballadors il·legals. El número d'immigrants il·legals que el govern armeni reconeix que té a Turquia és molt inferior, és de 12 o de 13.000. Però clar, el govern turc diu no, aquí hi ha 100.000 treballadors il·legals armenis, han de ser foragitats del país. Però clar, que ho digui un govern turc que els armenis han de ser foragitats del país perquè estan com treballadors il·legals, fa feredat, perquè sona a una altra època, sona el que va passar en ocasions anteriors.
Sigui com sigui, el 24 d'abril, cada 24 d'abril, els armenis de tot el món commemoren i ploren aquests fets, i a Erevan hi ha un monument molt espectacular, molt sobri, molt trist, naturalment, perquè és una tomba per totes aquestes persones que van desaparèixer d'una revolada i de la forma més crua a causa d'aquests fets. Jo crec que és molt bonic el 24 d'abril a Armènia, si vas, el monument s'omple de flors, és una cosa molt espectacular. Jo crec que en 1984 el Ramon, que ha traduït el llibre, i ara que nosaltres el podem llegir, és com si poséssim una flor en aquest monument, cada 24 d'abril. Per tant, jo de debò us ho dic, de debò que estic molt content que amb aquest llibre puguem posar una flor en aquest monument. Gràcies. Molt bé.